Que cada vegada som més macos ho observo jo cada jorn. Tanmateix, val a dir que alguns es passen amb els retocs i arriben a resultats horribles. I a sobre és un punt de no retorn. Malgrat tot, aquest tipus d'antiestètics són més suportables que la majoria dels nostres avantpassats de l'edat mitjana. Cosa normal, perquè a l'edat mitjana no existien ni les lentilles de color ni els gimnasos. Ens cuidem més, és clar, i això es nota al nostre aspecte. Per força s'ha de notar, posem per cas, pel canvi de les nostres dietes, a base de llavors de chia, de quinoa i de pipes de carbassa. Jo crec que si en Miquel Àngel aixequés el cap a l'actualitat i contemplés la seva escultura del David, potser acabaria fixant-se més amb el públic que la contempla.